van aconseguir vostès amb aquesta violència verbal política que estan utilitzant contra el portaveu de Compromís, que no defensem el que pensem, jo crec que ja ho saben, no ho van aconseguir. A nosaltres la gent ens ha votat per venir a la Diputació i a qualsevol institució per a defensar la sanitat pública universal. I la sanitat pública universal és la que no li importa la procedència de les persones. Vos recordo que vostès no volien que els immigrants pogueren assistir a la sanitat pública. Es recorda que vostès es negaven a pagar els medicaments, per exemple, dels malalts d'hepatitis C. Nosaltres hem vingut per a revertir aquestes coses. Nosaltres hem vingut per a evitar que per a fer-se el test un hagi de pagar 1.000 euros, hagi de ser futbolista o hagi de ser ministre, en aquest cas. No? Al final, vostès confonen una cosa quan han governat i confonen la inversió amb la despesa. Vostès entenen que la inversió en serveis públics, com la sanitat, com l'educació, és una despesa. I ens parlen d'eficiència. Què vol dir eficiència per a vostès? Fer el mateix de forma més econòmica. El problema és que vostès mai fan el mateix. Quan vostès destinen recursos públics per a potenciar la sanitat privada, el que estan fent no és ser més eficients. És molt evident, però no només en la sanitat. Quan vostès privatitzaven les ITV, quan feien els plans eòlics, quan feien lo de les residències, i van acabar tots aquests recursos públics de privatització en Luxemburg, com estem veient en el sumari del cas Erial, quan tots els diners públics no acaben en la sanitat pública i acaben en Luxemburg, quan els diners públics que han d'anar, per exemple, a recollir l'escombreria acaben en la trama Brugal, això no és eficiència. Això es diu capitalisme d'amiguetes. I no té res a veure amb l'eficiència. Absolutament res a veure amb l'eficiència. I per això que nosaltres defensem que es blinde en la Constitució i que es mantinguin uns recursos fixes per a la sanitat pública. La pregunta número 3 que ens podem fer és per què la seva esmena a la totalitat en el primer punt proposa el següent. El primer que proposen vostès és eliminar la frase "esta crisi ha visualitzat com les retallades i privatitzacions en el sector sanitari poden provocar efectes devastadors davant de situacions d'especial risc". És a dir, volen que no parlem de que les retallades són perjudicials en la sanitat. No entenem, o sigui, ja de la declaració d'intencions del Partit Popular, és a dir, que llevem la paraula retallades de la moció. Saben vostès que Madrid va afrontar l'inici d'aquesta crisi amb el nombre de metges més baix dels últims 10 anys en els hospitals públics? Saben vostès això? Saben vostès que la gent escapava de Madrid per por a no ser atesa i que una part d'aquesta gent escapava a Alacant? Compromís.